Bona nit a tots. La veritat és que estic una mica trist, perquè estem en una mala ratxa. Fa més de 10 dies que no guanyem cap títol i això no ens ho podem permetir, no? És gravíssim. No, home, no, és broma. La veritat és que som l'hòstia. I aquest any tornarem a guanyar-ho tot. Fins i tot la Copa Catalunya. Ziga-zaga! Ziga-zaga! Però, mister, aquest triomf més desbocat no fa per tu. Que tens febre o què? Deixa, febre. Estic bé. En realitat jo sóc així. El que passa que a les rodes de premsa he de dissimular. Entens? Però aquí a TV3, entre amics, puc dir la veritat. Ho guanyarem tot! El triplet i l'altre triplet. Supercopa d'Espanya, Supercopa d'Europa, Mundialiats de clubs, ziga-zaga, ziga-zaga. Mister, això sona pitjor que un concert dels Coldplay, Ei, no et fotis amb els Coldplay, que són amics meus, Sí, bé, l'amistat està sobrevalorada, mister. Mira, si no, l'amics que era amb l'Etó. Si ja no me n'en recordo de l'Etó. A més, ara ja tenim a l'Abraimovic, a l'Zlatan. Mira, passa, Zlatan, passa. Ciao ragazzi, sono Zlatan. Caso un Cristo, però si és lo puto gegant del Pi. Questo è la TV3, no? Io sono molto fan di TV3. Philip Prim, Tresi l'Astrolac, La vita in un ship, Il gioco del segle, La Vicenteta. Ma dove sta la Vicenteta? Però què t'empatolles, Zlatan? Si aquests programes que parles són de l'any de la Picó. És que saps què passa? Que és tan alt que les coses li arriben més tard al cervell. Que sí, Zlatan? Oh! Sí. Doncs aquest any no us perdeu el Barça, no us perdeu la programació d'aquesta temporada de TV3 i, sobretot, no us perdeu Cracòvia. Ni el concurs de gossos d'ature. Non i programmi della Trinca, come mi piace la Trinca. Lo vedo un po'.